Aquest ha estat el clam de les gairebé 4.000 persones que aquest dijous s'han concentrat a la plaça de la Porxada per reclamar justament això, llibertat pels presos polítics. Oficialment, la concentració ha començat amb 5 minuts de silenci, un silenci que s'ha trencat puntualment per una persona que ha cridat «Viva Espanya» i que els manifestants han respost amb crits a favor de la República i fent callar la multitud per proseguir amb el silenci sepulcral a la plaça. Durant la lectura del manifest, Òmnium i ANC han volgut posar de relleu que el govern espanyol ha utilitzat eines feixistes per empresonar aquells que han complert amb el seu programa electoral, han dit. També han explicat que no pararan fins que el govern legítim sigui restituït. Per la seva banda, els representants del Comitè de Defensa de la República han cridat a la mobilització sense descartar la vaga general. Han dit també que no deixaran que passin per sobre ni el 155, ni el PP, ni Ciutadans, ni el PSC, moment en què s'han escoltat crits de Mayoral dimissió. Durant els parlaments també s'han escoltat altres càntics, com «Els carrers seran sempre nostres», «Puigdemont, el nostre president» o «Això és una dictadura». Per finalitzar l'acte s'ha cantat l'himne dels Segadors. I a continuació s'ha anat fins la plaça de la Corona per cloure una manifestació on hi ha participat representants dels diferents partits polítics i també regidors i alcaldes de la comarca. Sentim molta ràbia, molta indignació, molta impotència i que pensem que segurament hem de fer més coses que concentracions, no? Està molt bé que ens concentrem, que segurament hem de saber canalitzar aquesta ràbia, aquesta indignació per fer-ho amb el cap fred i per fer les coses bé a la nostra manera, a la manera catalana, però molta contundència. Li hem de dir a tot el món, no només a Europa, sinó a tot el món i segurament fora també de la Unió Europea, que estem lluitant contra un estat feixista, que això és una dictadura, que és capaç d'empresonar polítics que s'han presentat a unes eleccions amb un programa que han guanyat aquestes eleccions i que han aplicat el programa. Feia molt temps que veiem que la democràcia trontollava, ara veritablement la democràcia s'ha acabat. No hi ha democràcia a Espanya, la separació del poder executiu amb el judicial no existeix, per tant avui és un dia molt, molt i molt trist que ens ha de fer tornar a reflexionar a tots i amb tranquil·litat prendre decisions i agafar un camí idoni. El que ens toca fer ara és manifestar-nos per una cosa tan trista com demanar llibertat i justícia per presos polítics en l'any 2017. Estem indignats, entenent que aquest atemptat, una altra vegada més, que cometa l'estat espanyol contra les institucions catalanes, no pot quedar sense càstig, i en aquest cas el càstig ho dona el poble català d'aquesta manera que sabem fer, que és manifestar-nos lliurement, pacíficament, però sobretot demanant justícia. Des de Caldes de Montbui estem entristits, profundament entristits. Avui hem vingut a mobilitzar-nos i cridem a la gent a que segueixi fent-ho, segueixi al carrer, perquè la democràcia és nostra, els nostres representants són nostres, i el fet de posar els nostres representants polítics escollits legalment, d'una manera justa, doncs el fet que hagin anat a la presó fa que tota la ciutadania, des de Caldes de Montbui i des d'arreu del país, doncs hagi de mobilitzar-se, perquè ens sentim atacats, profundament atacats. Volem que els nostres representants polítics tornin a casa seva, tornin a les nostres institucions, que ens tornin les nostres institucions, i si no és així, seguirem mobilitzats, seguirem al carrer, seguirem preparats per reclamar llibertat. President d'Esquerra Republicana, Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, tots formem part del mateix poble i d'una mateixa manera de defensar la democràcia. És una injustícia i sembla mentida que en ple segle XXI, principis de 2017, sigui de tan baixa la qualitat democràtica de l'estat espanyol. Espero que Europa, tard o d'hora, acabi reaccionant i acabi intentant corregir aquests fets que són... Bueno, és que no tinc paraules. El que ens toca és mantenir el cap fred, el més fred possible, sobretot organitzar aquesta ràbia i organitzar aquesta resistència, esperar amb deliri, no? És a dir, les mobilitzacions unitàries i conjuntes que estem preparant arreu del país, i jo crec que el que hem de fer sobretot és això, no? Subratllar la necessitat de fer mobilitzacions unitàries. No perdem, sisplau, en aquests moments la unitat.
també entenem que la ràbia és absolutament col·lectiva i llavors és molt fàcil en aquest context perdre els nervis i tirar per la via unidireccional. Jo crec que això seria un error. Per tant, des de la CUP el que diem és unitat, si us plau. S'han activat totes les lleis franquistes, poc ens ho pensàvem en el segle XVII, perquè ha fet servir el Codi Penal franquista. Per tant, inesperat, vull dir, és que no tinc paraules perquè està en el disgust que tenim tots els catalans a sobre, que no hi ha paraules per expressar-ho. Des del CDR cridem a la mobilització, cridem a l'autoorganització de la gent dels barris de Granollers, perquè creiem que és l'única eina que s'ha demostrat que pot fer pressió al màxim possible perquè alliberem els presos. I és l'única manera que creiem que aconseguirem arribar i defensar la República.